Eina a la mà. Gràcies. No feu més soroll a la biblioteca. No, perdoni'ns, mestre. Hem d'arribar bruixots com sigui. I ser com el nostre mestre. L'has trobat tu, Hartia? Mestre, perdoni'm. Li volia tornar, però no he trobat l'ocasió. Ja t'ho pots quedar, si vols. Que no t'agrada, Hartia? Sí, però, mestre... Estaves estudiant? Sí. Et felicito, doncs. Si em permet, mestre... No en treus res d'estar trist, Flameheart. T'has de sobreposar. Mare estimada, la meva espasa va travessar el front del Bloody August i vaig pensar que era ben mort. Com pot ser? Escolta'm, No era mort. no et torturis més, fill meu. Tots els que ho van veure diuen que vas saber combatre heroicament. I estic molt orgullosa de tu. Calma't, no t'has de penedir de res, t'ho asseguro. Però... Es va riure de mi, cruelment, perquè no vaig ser capaç d'eliminar el Bloody August. Com ho faré? Ara mai podré superar en Childman. Tranquil, fill, estigues tranquil. Tu ara deixa fer la teva mare. Ja ets aquí. L'has trobat? No l'he vist. Ostres, però on es deu haver ficat aquesta creau? Que fa de fuster, ara? Mestre? Li arregla la casa. Ah, que bufó que és! Estava a punt de trencar-se i l'òrfan l'ha volgut arreglar. No calia fer-ho avui, però s'hi ha posat igualment. Confessa-ho, et preocupa una persona, oi, òrfan? Això només ho fas perquè mentrestant no hi penses. És veritat, mestre? I és clar que no, Rook. Què et sembla màgic? No ho vol admetre. Estefanie, escolta'm, vull fer un altre tom a veure si la trobo. D'acord, però aquest cop jo també t'ajudaré. Gràcies. Doncs si no li fa res hi vaig, mestre? Fes el que vulguis. T'he fet mal? Em sap greu, Reki. Mira, de vegades, les persones tenen maneres curioses d'expressar-se a l'amor. Què volia dir? Potser volia dir que... No pot ser que n'estigui. No és veritat. Ai! Prou!
Paciència, home. Ets massa petit per volar. Primer t'han de créixer les ales. Llavors sí. Però on t'havies ficat? En Màgic i l'Estef et busquen. Sí, perdona'm. Orphan, tu en què penses quan arriba el moment de fer les coses? No entenc què vols dir. Has considerat mai que pots fracassar abans de posar-te a fer alguna cosa? Fracassar? Si ho pensés, segur que fracassaria. Si una cosa surt bé, és perquè confies del tot que et sortirà bé. És veritat. Tens molta raó. Me l'hauria d'haver esperat, aquesta resposta. Però si una persona que sempre has tingut al costat marxés i no tornés més, et sentiries molt sol, oi? Creau! El que ens va revelar en Roxrow correspon a la veritat. Orphan, jo... Mira, si és aquí, si ja havia tornat. L'Estefanie i jo t'hem buscat per tot arreu. Ei, fins quan tens intenció de quedar-te aquí? Ja ha passat una setmana. Et vols decidir a volar? Els teus salvadors, l'Axels, Volcan i en Dortin, es transformaran en pedra de l'avorriment. Oh, que es mou! Mira, que vola! Som-hi, Dortin! Espera'm! No es mou! Estúpida criatura! Si no tenies intenció de volar, no facis moviments ambigus, com si diguessis «Atenció, que estic a punt d'aixecar el vol!» M'has sentit, sargantana del dimoni? Oh. Es troba sol. Et trobes sol? Vols anar a algun lloc? O potser vols anar a veure algú? Està plorant. Igual que una persona. No fan per mi aquestes reaccions, oi que no? Vols dir que tu m'entens, Reki? Kia! L'home llagostí. Què et passa? Estàs amoïnada? No entres a escena amb la teva fórmula habitual? No, no. Aquesta és la meva identitat. Ara et veig. T'he sorprès, oi? Perdona, però qui ets?